Sabem que l'amnistia no només és necessària, sinó que serà una realitat. Deien que era impossible, però passarà. És inevitable. Però amb l'amnistia no n'hi ha prou per resoldre el conflicte amb l'Estat. L'amnistia no és el punt i final. La legislatura que ara comença l'Estat, la legislatura 2023-2027, només es pot entendre com la que permeti a Catalunya fixar les condicions per votar. Cal obrir la següent carpeta d'allò que ens han dit els impossibles. Cal un compromís ferm que al llarg de la propera legislatura treballarem, la de l'Estat, treballarem per trobar, acordar la via perquè la ciutadania de Catalunya decideixi el seu futur. Cal que el proper govern de l'Estat obri aquesta porta i cal que el candidat Sánchez en prengui nota.